A Benavindre, Ofelia Vila i Rosana Pastor a parlar del manifest Volem un tercer botànic. El pròxim dilluns 20 de febrer es celebra l'acte de presentació d'un manifest en suport a un tercer govern del botànic que té com a lema Volem i necessitem un tercer botànic, fem lo possible, i que crida la mobilització social de cara a les eleccions autonòmiques. Així que ja tenim quasi preparades a les convidades. Us podeu ficar els auriculars, allí teniu els altres. Molt bé. Gràcies. Sí, dir-vos que en principi n'hi ha una agenda ja posat per al dia 20, és a dir, pel dilluns vinent, però també a la zona de les comarques de Castelló, les comarques d'Alacant, estan organitzant també les trobades i la presentació de més. Pues ja les tenim preparades, així que el primer que vos volia preguntar és com ha sorgit aquesta iniciativa i qui hi ha darrere del manifest. La veritat, per on comencem? Ofelia, comença tu, si vols. Vamos a ver, estamos muy cerquita de unas elecciones y pues una serie de gente preocupada de distinta procedencia y de la misma sensibilidad, pensamos que es necesaria una movilización social. Y en este sentido, queremos recuperar un poco la iniciativa y la movilización para decir públicamente que queremos un gobierno que hasta ahora, con todas sus carencias, que algunas las ha habido, del Botanic 3, un gobierno del Botanic, un gobierno de entendimiento de lo que se conoce con el nombre de los partidos de izquierdas, donde, que esté encima de la agenda todos aquellos sectores de la población que tienen unas peores condiciones de vida. Y como no, me permites que como feminista diga que esté encima de la agenda la situación de las mujeres. Sí, en definitiva es Daonis es de l'impuls de diferents associacions, col·lectius, ciutadans, grups de persones organitzades, sobretot això, col·lectius, ciutadans, ciutadania organitzada, que en definitiva, i si no ho oblidem, i és convenient no oblidar-ho, van ser un dels pilars sobre els quals es va assentar el primer botànic, ja el primer acord, que era, és un acord que està assentat sobre tres forces polítiques i una quarta força, que és la ciutadania. Llavors, els impulsors i les impulsores d'aquest manifest som la ciutadania organitzada en col·lectius i persones que a títol individual estem també involucrades i ocupades en que el govern de progrés continuï revalidant un poc les propostes que es van fer en el seu moment. I que encara queden coses i que encara queden per fer, precisament. La de que la societat civil no abandoni la seva postura d'estar damunt, no? Perquè si no, si sols fos una qüestió política oblidant-se de lo que vol la ciutadania, ja no estaríem aconseguint aquests objectius que teniu marcats. Claro, i en ese sentido, sí que hacemos desde aquí, desde las ondas de Radio Clara, una llamada a los representantes y a las representantes de los partidos políticos. Estamos aquí. Cuando nos necesitéis, es necesario que toméis contacto con nosotros y nosotras para llevar adelante toda esa serie de transformaciones que son necesarias. Estamos a vuestra disposición, porque queremos un país libre, un país igualitario, un país donde esté vertebrado el territorio, un país en definitiva que nos entendamos. Entonces, desde aquí también nos ponemos a disposición todas y todos los firmantes de Volem y necessitem un tercer botánico a las fuerzas políticas, de izquierda, para que cuenten con todos nosotros y nosotras a la hora de tomar una decisión política. No és poca cosa el que diu Ofèlia, perquè avui ja n'hi ha 350 persones adherides, la qual cosa és una xifra interessant, i ara recordarem com poder sumar-se o entrar en la pàgina web de Volem Tercer Botànic. Tenim alguna pregunta o alguna informació? Tenim missatges que ens van arribar per WhatsApp, vaig a llegir-los. Diu: cierto, votemos al Botànic, no sea que llegue un gobierno que vea bien que espien a los movimientos sociales.
Dice, ah, no, perdona, que tenemos al PSPB justificando y diciendo qué bien que espien a los movimientos sociales de Benimaclet y Valencia. Dicen, desde el posible tercer Botanic seguirán espiando e infiltrando a los movimientos sociales, el PSOE lo justifica. Bueno, lo que está claro es que el propio manifest, podeu llegirlo, ahora vos explicarán Ofelia y Rosana, esta me critic, porque no es perfecte, pero bueno, pues ni ha una serie de cuestiones que molta de la gent que signa el manifest, os adherits, també és molt crítica o som crítics en moltes de les accions de govern i per tant, esa és la dinàmica d'interacció i per tant, el que deia Rosana és molt important també, dir que la ciutadania organitzada ha de comptar també en un bon govern, no? Jo diria, si puc parlar, i sobretot també arrel d'este missatge que ha entrat, hi ha una qüestió... Són dos distints, eh? Val, doncs dels missatges que han entrat. Jo crec que hi ha una qüestió important. Les persones que defensem este manifest per a aconseguir un tercer Botànic, no estem dient que bé, que bé ho hem fet, que bé ho heu fet, partits, forces polítiques que heu conformat el Botànic, estem dient fa falta millorar en molts aspectes, però estem dient en primer lloc, per a mi és molt important una qüestió. No tots els partits són iguals. Igualar-nos ja sabem a què ens porta i és a un triomf de posicionaments extremistes i ja ho sabem. I en les eleccions municipals és molt important no perdre-ho de vista. L'extrema dreta té molta presència en els xicotets nuclis dels pobles. No podem oblidar-nos. Per a mi no és el mateix fer, d'alguna manera... el paper de ciutadana en un govern de progrés que assumir el paper de ciutadana en un govern més autoritari. En un govern no podem oblidar que hem deixat de parlar de corrupció per a parlar de gestió. Podem estar d'acord, en desacord, podem pensar que és molt millorable, però parlem de gestió. Evidentment, els missatges que han enviat els companys són alarmants, però la democràcia ja sabem que és millorable. I la voluntat d'este tercer Botànic és per a seguir profunditzant en una democràcia cada vegada més ampla. Jo no crec en això de contra una, com dir-ho, bueno, vaig a dir-ho en les paraules que s'ha dit, contra Franco vivíamos mejor, a mi no me servís. No me servís, quan pitjor, millor, perquè així tindrem més espai per a fer oposició. Jo crec que cal fer crítica constructiva, intentant, evidentment, millorar les condicions i exigint als partits que governen que compten amb la ciutadania. Jo aniria una miqueta més lluny, no així ens teniu per a què compteu amb nosaltres. No, així estem, som el quart pilar d'aquest primer acord del Botànic, volem continuar tenint presència, no podeu oblidar-vos de la ciutadania en la dinàmica de governar, la ciutadania som importants, som els que vos hem portat ací a través de totes les lluites ciutadanes, de tots els moviments socials, de tots els sindicats, de tots els col·lectius feministes, de tots els col·lectius per al dret a l'habitatge, són els que van portar al govern del Botànic a governar, i continuem presents i volem que ens tingueu en compte, ens heu de tindre en compte. I per a mi és molt clara aquesta postura. Contra pitjor, millor farem oposició, a mi no em val. Jo vull viure com a una ciutadana reivindicant els meus drets en un govern que m'escolte, encara que tinga fallides, encara que no siga perfecte, però que m'escolte. No me queda... Anava a ser roïn i dir que escoltaran, escoltat, que han clavat algú per escoltar el que diuen. Te ho he posat fàcil, Manolo. Bueno, la verdad es que Rosana lo ha explicado con una claridad meridiana. Sería repetirme, incidir en determinados aspectos. No podemos olvidar tampoco que ahora mismo que se acercan las elecciones, muchas veces existen ofensivas que vienen también por parte de la derecha y que son a menudo bulos falsos. Nosotras, como firmantes de este manifiesto y estando esta mañana haciendo una llamada a la ciudadanía, vuelvo a repetir lo que ha dicho Rosana. Somos la ciudadanía activa. Queremos que se cuente con nosotros y nosotras.
ante cualquier decisión. Abogamos por un tercer botánico porque los dos anteriores, con todos sus fallos, no tienen nada que ver con ese periodo oscuro que las que tenemos una cierta edad hemos vivido bajo la derecha corrupta del País Valencia. Que es mejorable, por supuesto que es mejorable siempre la cuestión política, por supuesto que sí. Y les estamos ofreciendo una herramienta de mejora. Pero al mismo tiempo no podemos olvidar que nuestras aspiraciones como ciudadanía, como hombres y mujeres del País Valencià, como hombres y mujeres que queremos que sean aquellos sectores de la población ahora mismo los que están más, los que tienen más problema, los que pasen a la primera parte de las decisiones para mejorar las condiciones de la ciudadanía. Ahí estamos, ahí estamos. Molt interessant el que se planteja. Jo sóc també signant del promotor i dir-vos que, perquè alguna gent ha comentat un tercer botànic, però si n'hi ha en la meva entitat n'hi ha gent que és de partits que no han pogut entrar perquè són partits més xicotets, n'hi ha gent molt representativa de partits que no han entrat en el govern del botànic però que han signat també. És a dir, esto és un tema ample, de ample espectre, diversitat, pluralitat. I per tant l'esquerra també té que dialogar i a vegades inclús discutir moltes de les qüestions, però està clar que no té res que veure en l'anterior. I un govern que ha passat una pandèmia, un govern que ha passat unes situacions de crisi mundial, etc., la resposta que se dona a la ciutadania més necessitada no té res a veure en les propostes que la dreta, i en concret el Partit Popular i Vox, fan respecte a temes de migració, respecte a pobresa, respecte a habitatge, etcètera. Respecte a dones. A dones, el feminisme, com i demés. Per tant, jo vull recordar que teniu una pàgina web, volemtercerbotànic.com, que teniu ahí un formulari per a poder signar, que adherir-se i que també és una forma de connectar societat civil de persones, en este cas organitzada, perquè no n'hi ha ninguna entitat com a tal que estiga implicada, encara que n'hi ha moltes entitats, i bueno, pues recordar-vos que lo del dia 20, de dir que a totes les persones que signen, què passa el dia 20? El dia 20 hi ha una presentació d'aquest manifest que jo vull recordar aquests eixos que abordava el botànic i són els eixos vertebradors de la política del primer i el segon botànic que continuen tenint validesa. Jo crec que hi ha que continuar aprofundint sobre aquests eixos que eren un pla de xoc contra la pobresa i el rescat de les persones, la regeneració democràtica i la lluita contra la corrupció, un canvi de model productiu per la sostenibilitat i la creació d'empleament, revisió de retallades i defensa dels serveis públics. La defensa dels serveis públics continua estant en la primera línia de l'agenda, jo crec que per a reclamar als nostres governs, i un finançament en el cas del País Valencià, just i una auditoria de la gestió. Jo crec que aquests cinc eixos són fonamentals. El dia 20 es farà una presentació del document per a comunicar-lo oficialment, encara que ja va rulant per ahir i ja hi ha moltes persones que l'estan signant. Cal a dir que ha hagut els primers dies una dificultat en les signatures, sembla ser, em va arribar per diferents espais, però aquest document està ahí per a que la ciutadania puga adherir-se, puga reclamar i recolzar la voluntat d'un tercer botànic. Jo crec que és molt important tindre en compte que no estem en temps, ja fa molts anys, el 2015 es va veure molt clarament, vam entrar en un punt que ha deixat de banda el moment i l'espai per a les majories absolutes. Estem en un temps que és necessari arribar a acords, estem en un temps que és necessari arribar a consensos per a veritablement donar garanties a una majoria social vulnerable, a una majoria social de gent que treballa, que s'esforça cada dia per complir en els seus deures com a ciutadans i ciutadanes, a una majoria social que, òbviament, com deia Ofèlia, inclou les dones, i la situació de les dones
treballadores, estudiants, joves de tot tipus, i jo crec que és molt important que en aquests eixos fonamentals tinguem ara mateix una mirada molt clara cap a l'emergència climàtica. Tenim un govern que ha declarat l'emergència climàtica, però observem que continuen portant-se a terme accions que estan obviant aquesta declaració d'emergència climàtica que en una mà hem signat com a, s'ha signat com a govern. Com a ciutadania reclamem que es tinguin en compte aquesta emergència climàtica i que s'habiliten polítiques que tinguin en compte que no podem estar creixent i creixent desmesuradament. El planeta és finit. I ahí hi ha moltes qüestions que estan en marxa, com ampliacions del port, com construcció d'infraestructures que són molt qüestionables. És molt important afavorir i fomentar la participació ciutadana. Ofèlia ho ha dit ja, una cohesió i una vertebració del territori, la violència masclista, la igualtat lingüística. Estem veient un retrocés en l'ús de la nostra llengua i hem de continuar impulsant l'ús de la llengua sense que això sigui excloent per a les persones que no la parlen, i és molt important continuar aprofundint en l'autogovern també. Tot això ho demanarem ese dia 20 en la presentació en el Teatre Micalet. Jo, aprovechando el micro y teniendo en cuenta un aspecto que ha tocado tanto José Ignacio como Rosana, por supuesto, suscribo absolutamente lo que ha dicho ella y no me quiero repetir. Lo que sí que le pedimos a los partidos políticos es generosidad. José Ignacio ha dicho, bueno, hay partidos políticos que indiscutiblemente tienen una amplia mayoría de gente militante y tal, que se supone que va a salir también en las elecciones reforzados, y otros partidos políticos mexicotets. A la hora de llevar adelante, porque, en fin, no se necesita tener visión muy amplia de futuro para saber que se tiene que llegar a una coalición. Y está bien las coaliciones, ¿eh? A mí me gustan las coaliciones. Hay que ser generosos en las negociaciones de esas coaliciones. Y, bueno, aquí nos tienen, si quieren que actuemos de árbitros y de árbitras, aquí nos tienen. I jo crec, si puc reprendre la idea que llança Ofèlia, que és molt interessant, i és que en molts moments hem vist que, òbviament, la cultura del consens i la cultura de les majories, ja estàvem dient abans que això... Hem d'entendre que anem a un espai en el que ja no va haver majories absolutes i hi ha que comptar amb els partits que representen i les forces polítiques i els moviments també, però les forces polítiques que són les que van a les eleccions que representen a la major part de la ciutadania. Convé no oblidar que este botànic va ser possible per la valentia d'un partit que en aquell moment era el partit, i ha continuat sent, el partit en menor representació, va ser l'impulsor. Podem va ser un impulsor fonamental, va ser qui va fer que se sentaren a la taula a conversar el Partit Socialista i Compromís, i va ser d'alguna manera un impuls molt fort que va donar Podem. Jo crec que és molt important el que estava apuntant Ofèlia. La generositat és molt important. Allò de anem a veure si aconseguim recaptar els vots d'una altra força política, no oblidem que el botànic ha estat possible perquè tenia aquestes tres potes de força política, de forces polítiques, i la pota de la ciutadania. Si una de les tres forces falla, les altres dos estan en perill. Estan en perill d'aconseguir la majoria. No siguem massa, com dir-ho, no vulguem menjar-nos, que no es vulguen alguns menjar tot el pastís, perquè això pot acabar molt malament. Convé ser molt generosos, cal ser molt generosos, com ha apuntat molt sàviament Ofèlia, i aquesta generositat es tradueix en tendir la mà, en veritablement ser capaços de parlar des del consens. És molt important el que està comentant Rosana, i aquesta generositat des de moltes de les reunions que se plantegen també, inclús del feedback que està plegant al manifest,
se demana també que els propis partits internament, per favor, el número que esteu donant d'alguns, el mal exemple de, pareix que importa més el poder personal que el servei a la ciutadania, i això n'hi ha que constatar-lo també, és una sí. realitat que alguna gent ens ha dit, home, ens demaneu l'esforç però els propis partits no estan fent el que toca. Per a acabar, tenim alguna pregunta o alguna qüestió? Tenim una telefonada, un oient que vol entrar en directe. Hola, bon dia i gràcies per el debat, és molt interessant. Se suposava que anaven a passar coses d'estes en la mesura de que s'aproparen les eleccions, no? O sigui, que sorpresa no és, i el que ens agradaria seria alguna sorpresa, però bona, alguna sorpresa però de fons. La sorpresa, per exemple, que a mi m'agradaria com a ciutadana és la disponibilitat, no una declaració de principis de que anem a fer auditories de les gestions. No s'han fet cap, sincerament. El poble ciutadà no ha fet cap auditoria. Mira, l'altre dia, en la jornada de municipalitat, se va fer d'una banda, però no se pot exigir una responsabilitat als gestors. Els gestors o estan gestionant exposats a auditoria o no anirem a fer res. Ho dic per a que quede molt clar. I mira que tinc molt de carinyo i molt de respecte a les dues dones que estan ara ahí. Val? Però si això no està en el frontispici del document, no se farà res. Així, si no s'exigís una responsabilitat certa, no eludible, no, certa i ferma, de que n'hi hagi auditoria ciutadana de la gestió, no farem res. Només diré això. Bon dia, eh? Bon dia. Està clar que la rendició de comptes forma part de consustancial d'un bon govern, i la rendició de comptes no només és que bé l'hem fet, sinó que també les coses que no s'han fet bé, o inclús donar explicacions de per què ha hagut errades, i creguem que això és forma part de la realitat política de com se defineix el bon govern, no? Efectivament. És potenciar els processos de participació ciutadana, que és una de les qüestions que estàvem anomenant, no? Que és molt important aprofundir en aquests processos. Jo agraïsc també la intervenció d'esta companya que ha parlat. Ha fet referència a la trobada municipalista que es va celebrar a finals de gener en el Centre Octubre de Cultura Contemporània, una trobada en la que han participat més de 40 col·lectius i continuen afegint-se i aportant les seues valoracions, on es van tractar una sèrie de taules, quatre taules repartides entre divendres i dissabte, una sèrie de qüestions que preocupen a nivell municipalista, que tenen la seva traslació també a nivell d'autonomia. I el que es pretén en eixa trobada, el que es pretenia i es pretén en eixa trobada municipalista és que la ciutadania col·lectivament pense, repense quines són les polítiques que s'han portat a terme, quines són les mancances, i s'eleve un document, perdoneu que el temps dels refredats no acaba de deixar-nos tranquils, que s'elevarà un document en totes aquestes conclusions de les jornades que es van celebrar divendres i dissabte 28. Efectivament, Rosana, hem convidat al programa el dia 1, ens han demanat que per favor, que s'està elaborant, perquè també són gent que dedica el seu temps de fent camí, i en concret el dia 1 ens han dit que n'hi ha una convocatòria a totes les entitats i per tant, quan estiguen disponibles les conclusions i el full de ruta, vindran al programa a explicar-lo. Exactament, és això, que hi ha moviments que estan afavorint aquesta participació ciutadana, però hem d'aconseguir que aquesta participació siga una de les peces fonamentals de les polítiques del govern del nou tercer botànic. No tenim més temps. Si voleu dir alguna cosa per a finalitzar, Ofèlia i Rosana, n'hi ha alguna entrada de crida, però estem fora. No és telefonada, són uns missatges de WhatsApp. Bueno, pues venga, va. Són ràpids, però... Bueno. Diu, vuestra respuesta sobre el espionaje de los movimientos sociales se llama salirse por la tangente, malamente, ens diuen, y ens diu, esto me suena a que me están vendiendo que esta sí que es la buena.
Jo crec que les persones que estem ací no estem ací per a donar resposta a l'espionatge. Pense que estem en desacord absolutament, però no és la meva funció com a ciutadana donar resposta a això. Jo no estic en el govern, són els governs els que han de respondre d'això. Jo com a ciutadana estic ací per a defensar una opció plural de govern, una opció on capiguem totes i tots i que capiguen els més possibles. Això és el que m'importa, que capiguem les més possibles, per a que siguem les més possibles puguem anar contra accions de, com la de l'espionatge, com a moltes altres, com a les, de, les que fan falta per a implementar polítiques per a defensar les dones, la manca de recursos, l'habitatge. Jo no estic ací per a respondre, ni Ofèlia tampoc estem ací per a respondre perquè no formem part del govern. No tenim cap responsabilitat en això. Ni s'enixim per la tangent ni deixem d'estar en la tangent. Estem en la lluita igual que vosaltres. Muchas gracias. Para terminar, si me permites, sí, claro. Muy corto, hemos venido aquí a presentar un manifiesto ciudadano y lo que sí queremos incidir y hacer un llamamiento absolutamente a toda la ciudadanía, que tenemos un derecho, permitidme, y en este sentido las mujeres lo apreciamos mucho más, que es el derecho al voto, porque durante mucha parte de la, una gran parte de la historia no se nos ha permitido votar. Hagamos lo posible, vayamos a votar, porque mucha gente, eso de todos los partidos son iguales, no es verdad. Eso es algo que nos están vendiendo muchas veces desde partidos que, por denominarlos de alguna manera, que lo que no quieren es la participación ciudadana. La participación ciudadana comienza emitiendo el voto y después en algo que vamos a arrancar, estoy completamente segura de este tercer botánico, que es la representación en forma de lo que ya se verá de la ciudadanía también a la hora de tomar una decisión. Y muchas gracias. No continuem dividint-nos. La divisió és el que fa possible que l'extrema dreta estiga en opcions de representació. Jo crec que està molt bé ser crítics i crítiques. Crec que és una de les característiques que ens conformen com a persones, la nostra capacitat de criticar i de tindre una opinió diversa, però que la diversitat no ens impedisca fraguar una unitat per a fer front als veritables problemes i a la veritable falta de llibertat d'expressió, d'habitatge i de condicions dignes per a viure. Que la divisió i que la crítica no ens faça perdre de vista que el bosc no ens deixe veure els arbres, no? Això que es diu, pues això. Que el bosc no ens impedisca veure els arbres, companyes i companys. Pues moltes gràcies. Convidem a tots a entrar en el web volemtercerbotànic.com. Avui mateix està resolt el problema de les signatures, n'hi ha un nou formulari ahir perquè hi havia algun problema tècnic, perquè les persones són voluntàries les que estan col·laborant, i recordar-vos que el dia 20, dilluns de vinent, a les 19 hores, 7 de la vesprada, en el Teatre Micalet, en Guillem de Castro, tindrem una trobada de totes les persones signants. Acudiu pronte perquè podríem quedar-se, l'aforament és limitat, i bueno, pues vos animem a signar. I moltes gràcies, Ofèlia, moltes gràcies, Rosana, gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres. Moltes gràcies. Ens veiem el dilluns. Clar que sí.